Veus si algú l'han fet canviar de lloc, ja ho han anat a la Casa de Cultura i vos ha tocat vindre així? Perquè de la campanya electoral la Casa de Cultura està tancada avui i mos van avisar fa dos o tres dies que no podien fer allí i mos han hagut de treballar així. Jo sols volia dir-vos dues o tres cosetes. Primera, que una de les activitats que tenim pel mes que ve el Centre Cultural és una visita a Xàtiva Cultural. L'any passat vam fer una a València en un dia i la gent va quedar molt contenta i anem a continuar fent això de quan en quan. Jo perquè si algú li repetís que pues que mos ho diga i que s'apunta. Després, Carles Martínez, els que vau vindre a la conferència anterior, la van fer dos ponents, Daniel Climent i Carles Martín, m'ha dit que demà hi ha unes, fan una jornada, l'Aula de la Ciència, on pareix que es diu, i van al Museu de la Biodiversitat a les 10, i si els voleu anar, estan aquí a les 10, i a les 11 van al Barranc dels Molins a fer una ruta pel Barranc dels Molins i després vinen per un restaurant que per allí, una cosa discreteta. Com no donava temps a avisar per correu electoral ni res, però ho direm a la conferència i ja està. Després, que la setmana que ve la trobant humil, tenim ahir unes quantes paperetes que queden a col·laborar, no sé si ho sabeu, però les trobades, el sistema de finançament són paperetes i les samarretes, i pràcticament la col·laboració dels ajuntaments de la zona i ja està. O sigui, és que si teniu 2 euros per no trobar, seran benvinguts. I finalment, no volia deixar passar l'oportunitat de presentar-vos, bé, a Tono, vol presentar a Pepe, i Pepe, volia dir jo simplement que és un amigatxo d'Alacant Agost, sent a Alacant Guió Agost, la família és d'Agost, però és d'Alacant, i va estar així de mestre, i bé, me l'estime moltíssim, és del centre, des d'entonces fins ara s'ha mantingut fidel al centre, continua de quan en quan ve a les excursions que fem, i bé, és un plaer tindre-lo així, i com sabia que era amic de Tono, jo dic, qui millor per presentar-lo que Pepe. Així és que vos deixo ja i... Això és el que tenim ahir, Tito, no? Si no ho fica, el que passa és que totes aquestes coses s'han de fer entre tots i està bé que la gent col·labora. Així és que... Què tal? Bona vesprada a tots. Bueno, jo penso que no fa falta micro, no? O què? S'escolta bé o no? Sí. Poc més o menys? Millor sí. Millor el micro? Bueno, ara millor encara, no? Pues nada, perfecte. Bueno, pues en primer lloc jo el que voldria és, pues efectivament, agrair a gent com Paco i tots els que fan totes aquestes activitats, perquè, bueno, és fonamental. Ara el Toni també em dia, diu, mare de Déu, quanta gent, que bé, tal, no? I jo sempre sé que aquí en Castellà es fan moltes activitats culturals i, clar, és perquè hi ha un grup de gent que té ganes de fer-les i les organitza i per part del seu temps organitzant-les. Per tant, jo el primer punt que vol dir és precisament aquest agraïment a gent com ells, que fan possible totes aquestes activitats. Després, a continuació, als assistents, perquè si s'organitzen coses i després no hi ha assistents, doncs lògicament fas una, fas dos, i després ahí s'acaba. Aleshores, això també és molt important. I ja per últim, del tema d'agraïments, doncs lògicament a l'Ajuntament per haver-nos deixat el puesto, a l'Institut Juan Gil Albert, al Centre Cultural, etcètera, etcètera. O sigui que per a mi és, no sé, aquestes coses sempre dic que són molt importants, perquè ja que es fa l'esforç, doncs per almenys que hi hagi algú que ho reconega. I jo això sempre ho tinc molt clar. Doncs bé, avui seguim amb les jornades de Nomotànica, doncs tenim el plaer de tenir a Toni aquí al nostre costat, que segur que ens explicarà moltes coses i segur que anem a aprendre moltes coses sobre les begudes tradicionals valencianes. Bé, doncs Toni és un xic d'Alcoi. Jo vaig tindre la sort de tindre-lo d'alumne
en algunes assignatures allà a la universitat, i en un moment donat, ja fa uns anys, quan encara hi havia diners per part de l'administració, doncs tenim uns diners i van dir, bueno, doncs hem de buscar algú per a que faci un treball d'investigació en la zona de la Marina Baixa. I aleshores, jo en seguida vaig pensar en ells, perquè és un alumne d'estos que veus que el veus molt espavilat, moltes ganes de fer coses i tal, i jo immediatament vaig dir, jo ja el tinc. I li ho vaig dir, i efectivament, a partir d'aquest moment va començar a treballar amb nosaltres, i l'any passat, no? Ja va llegir la seva tesi. La seva tesi tracta de la ecologia de les espècies cinegètiques i els seus depredadors. I a més, bueno, ell li pega tot, perquè ara està en el Departament de Ciències de la Terra, està en els fòssils, minerals, totes les pedres, però coneix molt bé el tema de la ecologia dels animals, de les plantes. De fet, aquí us he portat dos llibres, que és el coautor, i el tio és increïble. Així és que el tinc de company i seguim treballant. Seguim treballant pràcticament. Ara últimament tenim un article entre mans i tal que ens publicaran el mes que ve. Ja en juny ja és l'article este, tracta sobre els conills, sobre l'ecologia dels conills i demés. Aleshores jo he encantat de treballar en ell. I jo penso que tampoc el que tenia que dir jo, més o menys, pensé que està clar. Aleshores el deixem a ell ja aquí en plena feina. Molt bé, gràcies. Bé, després que entraguen els colors, intentaré que se n'aneu contents. Així com soc prou avorrit, si no ho aconseguís guió, ho aconseguirà de fer. Així que n'hi ha gotes de plàstic, qui el vulgui provar, no sé si és un poc complicat, però això sí que és fer botelló. Anem a fer un botelló. En això sí que puc dir que faig un botelló. No sé si anar passant o... Això és per començar, no? Sí, jo recomanaria que se'n feu una abans de deixar-hi, i si vols, es marxa. Sí, sí. Perquè si se'n feu una, encara i dos, ja us pareixen un poc graciós. Com a Alcoià, ha de començar parlant del cafè licor. No n'he portat, n'hi ha moltes marques de cafè licor, però és una beguda que es va inventar, entre cometes, les fàbriques del tèxtil. Quan es feia el turno de nit, com mirem alcohol, si fa frescoreta en la fàbrica que no n'hi haven estufetes i cafè, treballem millor, entre cometes, perquè després n'hi ha molta gent que li falta un tros de dit o... El cafè licor és molt fàcil de preparar. Aigua, un paquet, n'hi ha moltes formes, igual que l'herbero, el que jo vos conte no és la millor fórmula magistral ni molt menys. Un s'ha de preparar els licorets al seu gust i per això ha d'anar provant. Jo mai diré que el meu herbero o el meu això és el millor i a més este no està precisament massa bo, així que haureu de vindre una segona edició, perquè l'ha provat aquesta vespre i no m'ha guanyat. Així no més, o menys. Així no està bé, així. Aleshores, cafè licor. Pillem 7 litres d'aigua, un paquet de cafè molt mescla i fem com una infusió, un perol, posem el cafè en un saquet de tela de l'arròs i ho bullim. Deixem que es geli i afegim un litre d'alcohol de 96 quan s'ha gelat. Hi ha gent també que li posa una cullerada de xicòria, que es gastava, hi haurà gent que ho conega i hi ha gent que no. Com a sucedani del cafè, l'arrel de la xicòria tosta li dona un toc al cafè licor. I després juguem també en el dolç, li podem posar una cullerada de caramelo. Podem jugar en diverses coses. Si volem un cafè licor fortet d'alcohol, en comptes de posar-li 7 litres d'aigua, li posarem menys alcohol. Si sumem 7 i 1, 8 litres. I tenint 96 graus, vindrà a tindre 13, el que venen té 10, si volem li llevem aigua. I el caramel és el mateix, si mos agrada més dolcet, dos cullerades en vez d'una. I en dues setmanes es pot prendre.
el cafè licor de feta, que es diu, en dos setmanes ja es pot fer, és fàcil de fer i barat. Està venent-se ara 5-6 euros en el mercat i així anant-hi ja euro i mig. I saps el cafè que estàs prenent i si l'alcohol que compres és de confiança està bé. Val? Vocabulari associat al cafè licor? N'hi ha. Fer-se un plisplayet és fer-se un got de cafè en Coca-Cola. Un barralet és una jarreta, només en cafè. Un colpet, un got més menut, que es pren soles per vermudetes, diumenges amb un poc de salaet, a la una, fer-se el vermudet. Val? Una mentireta és el cafè licor mesclat en aigua lliure. Una negreta és el cafè licor mesclat en cerveses. Val? I així n'hi ha tot un repertori de vocabulari. Val? Deixem ja el cafè licor i anem al vídeo. Perquè l'herbero té també el seu misteri. Així juguem entre dolç i sequet. En Alcoi ja us he dit que sóc sequet, per això begau perquè no em parega tan sequet. Però bé, bueno, a mi m'agrada més l'herbero dolcet. Val? Aleshores, en Alcoi es fa sec, Bocairé, Ontinyent, Beneixama, més clar. Val? Meitat d'anís dolç, meitat d'anís sec. Jo faré ara, mentre vos contaré un poquet de cada herba, per fer l'herbero es pot fer en mil herbes, hi ha moltes, però alguna selecció, vos contaré un poc de propietats d'aquestes plantes i al mateix temps anirem posant-ho dins i farem una botelleta. El resultat és que heu de fer una botella que no vos sàpia mal beure-se. Per què? Perquè és medicinal, espirituosa, va bé per la panxa, pel constipat, és relaxant, val? No de tindre remordiment, no, és que té alcohol... No, és una beguda medicinal espirituosa. Val? Bé, comencem. Plantes n'hi ha moltes, ja us ho dic, però recomanen, o les tradicions parlen sempre del nombre imparell en les herbes. Treballar en 7 herbes, en 9 herbes, en 11... Val? Quan fas un collaret ha de tindre 3 peces, és el panyical, ara parlaré d'ell. Bé, comencem amb el romer. El romer és una planta que val per moltes coses. És antiinflamatori, ha dut també l'alcohol, però este no es fa beure-se-lo, el podeu anar passant, és per als cols. És alcohol de rave de gat, romer i té de roca. Val? Té de roca i romer. Val? Jo vaig passar els dos de romer. Sí, podeu. Este no se'l pegau, per favor. Sí, sí que podem, si voleu posar-ho, podem fer a colònia. Pascols, les ferides... Val? Bé, aleshores, el té de roca ara parlarem d'ell. És este. Tenim ja la primera. Per si a cas es peguem un colpet o caem, si li peguem un trago a l'herberet, mos ve ja bé, fa una cosa. Val? I si tenim ferides, com també és vulnerari, és a dir, que cura les ferides, va molt bé. Correcte? És també estimulant. Aleshores, la primera herbeta cap a dins. No n'hi ha que abusar d'ella en l'herbero. Un dels problemes que té l'herbero, i este és un exemple que està massa carregat, és passar-se'n en les herbes fortes, i el romer és fort. M'ha emocionat un poc, li posaré. Romer és l'herbero? Com? Romer és l'herbero, sí. Sí, un poquet. L'ideal és fer una mescla que, no, que quede en una combinació agradable de sabors i que no predomine ningú. Però ja et du una, val? Anem comptant. Una. Va. Per mi la clau és el timoner. El timó. Una planta suau. Si li podem llevar la part llenyosa millor, perquè és més amarga. I és molt aromàtica. Si voleu, conforme vaig parlant d'una herba, aneu passant-la. A mi m'agrada que la volgueu, vingueu les flors, perquè des d'allí darrere vos puc ensenyar el que siga. Bé, la tinc estrella. I olgueu les herbes, perquè per el seu olfacte també... S'han tenim altres molt.
Claro, podemos aprender de ellos, ¿vale? Timonet. El timonet es uno de los arbustos típicos de las nuestras serres. Creix per qualsevol lloc, té un olor intens i en infusió és molt bo, és digestiu, va bé per constipat. Aleshores, si li posem a l'herberet ja en tenim mal de gola, constipat i mal de panxa. Perfecte, cap a dins. I damunt fa bona herbeta, ja el tenim. Pues passe a l'intimolet. Després tenim també la manzanilla, la camamirta. També molt abundant, no fa falta anar mal llum per trobar-la. Pel mal de ulls, pel mal de ulls es fa rentat, mal de panxa, per als cucs dels xiquets. Manzanilla o santorina? Santorina. És la manzanilla burda. Sí, sí. Que també es planta ara una varietat ornamental, no és la mateixa, està silvestre. Jo recomano agarrar herbes silvestres, per exemple, la sàlvia, si gasteu la sàlvia que es planta per allà, el verber no cap. Encara que l'altra també és molt forta, ara parlaré d'ella, però pilleu herbes de la serra, perquè encara que diguem que és part natural, Font Roig, la Serra de Mariola, la recol·lecció d'espècies, paús familiar, sempre que es faça d'una forma respectuosa, es pot fer. Val? La manzanilla li posem 3 o 5 gotetes, és suficient. Val? Li tallem també rabos. Cap a dins. Vale. Una planta també que en Alcoi diuen que si no du timó real el herbero no és un herbero, és esta. El gitam, el castellà tarraguillo o hierba de los portioseros, timó real. Timó real. És una planta molt forta, és fotosensible, és a dir, no tinc molta veu i em costa un poc, val, que arriba al final. El timó real és fotosensible, és a dir, si el sol toca la pell i després el pega la llum, n'hi ha gent que li fa llagues, rojors, per això es diu planta de los pordioseros, perquè antigament la gastaven gent que demanava en el carrer per fer llàstima. Forma de fer-se ferides aixina molt espectaculars que tampoc fan molt mal, gastaven el timó real. Es tocaven, li pegava la llum i començava. I ho feien en això. Li posarem poquet perquè és forta, és una planta forta i ja us dic que és tòxica. També es gastava per avortar i es posa dins de l'armari perquè olga bé i no vagin les pomilles. Com és tòxica, gastem altres plantes que són, diguem, contraverí, que és el panyical. El panyical, que és el car, que és on és la seta de cardo, i és en el panyical, que li fa un campestre, que és el collaret per escaldar, va bé, és un collar per escaldar-se. El tronquer, li llevem les punxes i no t'escaldes. Com va bé, per als verins, entre cometes, li posem una vareta. I se pot posar l'arrel també? Sí, sí. A més, es recomana pillar l'arrel. I paús medicinal també. El que passa és que si pillen la part aèria no el carreguen la planta. Però bé, si uno agarra una arrel per fer-ho. Sempre que siguin coses raonables es pot fer. Més coses. Tenim també, com ha dit abans, la sàlvia. La sàlvia, el seu nom científic és sàlvia blancoana subespècie mariolensis. La sàlvia de fulla blanca que creix en la Serra Mariola. No només en la Serra Mariola, però ja han posat aquest nom, els botànics. La sàlvia val per moltes coses. Pel mal de panxa, per netejar-se les dents, és un bon raspall, desinfectant de la boca,
per les dones quan tenim la regla i tenim mal de panxa, pel mal de cap, sàlvia. Que a més després parlaré d'un licoret que es fa només en sàlvia i es diu la sàlviera. Vale? Passeu-la, olgau, té un olor prou fort, és un poc amarga, per tant no abuseu en el herbero perquè se llança a perdre. I posem una coseta així. Val? Després, com també n'hi haurà gent que li costa dormir un poquet, doncs n'hi ha plantes que valen per això. Tila, una infusioneta de tila va bé. Si ho posem a l'herbero ja no tenim remordiments de consciència. Si no dormim bé, un traguet per dormir. Si no ho fa la tila, em farà la por. Vosaltres n'heu d'anar provant. Heu d'investigar. Jo us puc contar mil coses, però això és com tot. Heu de provar a cert error. Val? Ja tenim la tila. Per si a cas s'havien quedat així un poc dubtosos, que no anava bé l'assumpte de dormir, en tenim tres. La melissa o tarongina, ara passeu-la i odoreu. Vos recordarà un producte de neteja. No m'agrada fer propaganda, però Mr. Proper gasta essència, ara crec que es diu l'Olimpio, però bueno, de melissa. Val? Que a més, va molt bé si ho mesclem en alcohol de curar les ferides en un pulveritzador. L'alcohol resseca la pell, però bueno, fas així, no? En melissa, que l'heu macerat així, i ja no us piquen els mosquits. Vale? Si es resseca la pell, un poquet d'oli per als xiquets, ho mescleu. L'oli no es mescla bé en l'alcohol, però bueno, ho agiteu i pipi. Vale? Però és melissa macerà en alcohol? Melissa macerà en alcohol i una escorfeta de llima. Vale? La melissa és no macerà en l'oli directament. Però l'oli no te'l pots... Sí, m'explico. Hidrata la pell, amb aquesta no tenen l'oli. Els principis actius es té. Lo mateix, provar-ho. A mi això no em pica. I si li tires això no, no resseca. Vale. Tu m'has dit melissa o tarongina? Sí, és la tarongina no és la flor, la flor de tarongera? O això? No. El azar. Sí. Això la té. La carn de l'azar no diuen tarongina. Els noms populars també és una cosa que s'ha de comentar. Els noms populars canvien molt d'un poble a un altre. Això com li dieu així? Gordollobo, Gordellobo, Verbasco, Tapsus, sí, perquè són les fulles que tiren a florir ja. I tota la mà. És que aquesta fulla no és molt. Així no, potser la veu millor. Val? Esta mateixa, gordollobo, gordolobo, guardalobo, tarponera, talponera, varien molt d'un poble a un altre. Però per les veus? Jo li poso un poquet, perquè quan va bé per constipat, per si acas tenc mal de gola. Es tracta d'anar a provar. Jo li poso una punta. A més, va de cine perquè si aneu a la serra i no teniu paper del vàter, què fem? No, va bé. Va molt bé, eh? Veig que ja va fent alguna cosa d'efecte d'això, perquè antes no l'he dit. Lo dic, una punteta dins de la botella, que era el mal de boca. Més coses. Herba de les olives. Herba de les olives o satjolives. Correcte. També és forteta, però bueno. Com és prou aromàtica... Sí, no passa. Sí, sí. Cada testament. Una planta molt aromàtica, que com el seu nom popular indica, herba de les olives. Herba per fer olives. Li posem una rameta i li dona un toc. Val? Més coses. Com a tots, mos agrada la bona vida. I això és innegable.
mos agrada el colesterol, tots tenim àcid úric, així tenim esta planteta, que no fa sabor a res, però ajuda a baixar el colesterol, la tensió i l'àcid úric. És una bomba. Es diu Araler, Mesto, Onyestor, Palomesto, canvia molt d'un poble a un altre. I no fa olor a res, no és aromàtica. Però com han dit que val per tot això, ho carregarem prou. Això no diu multa, també? No, no, la multa també és una gustet molt paregut, la fulla, però fa olor. I es gastava per fer sabó. I de la multa fa una fruteta que diu és multon, que també és fer a licor. Vale? L'ho dit, ja tenim pràcticament un licor que val per tot. M'heu recordat? Àcid úric, Alader, Mesto, Nyesto, Palomesto, Aladierno, en castellà. És un arbust molt comú també del matollar mediterrani. Ramonus, Aladier. Però no m'he escrit, aquesta no l'he vist. És molt comú, de veritat. Això fa una bola vermelleta. Vermelleta i després es fa negra. S'ha gastat, sí, s'ha gastat també, abans és una fusta dura, la gastaven per fer agulles de cosir. I les boletes que dieu es gastava per tenir la llana de color groc, tenyis de color groc. I s'ha gastat perquè com la fusta és bona, pas porcs, la llenya també, va. Bé, més coses. Tenim esta herbeta, però es diu siempre viva o herba femera, perquè baix fa terra bona. Abans s'arreplegava aquestes fulles, esta carrasca, pascociol, herba femera, que si l'oleu, pues recordarà algo. Sí. A una espècie que és el burri. Apreta-ho bé. Aquesta es gasta per als cucs dels xiquets, els cucs de panxa, com aromatitzant, deixa bona olor en ambients. Si tenim cucs en la panxa, doncs li posem un poquet, per si acaso en tenim o que no en tenim. Vale? Bé. El poliol. Poliol, poliol menta, calaminta nefeta, passeu i olgau perquè veureu la diferència entre el poliol del sobret i este que està agarrat de fa unes hores. N'hi ha molta diferència. Totes aquestes plantes, mentolaes, la melissa, el poliol menta, l'herbassana, totes aquestes, si mos agrada el sabor mentolà, li va bé, si no, no li posaré. L'herbassana, la gasten molt els moros per al seu té i nosaltres per a fer faves en mentes, caragols, els mojitos que estan ara tan de moda, doncs diem, si li posem el mojito, doncs a l'herbaret també. Quina diferència hi ha entre la herbassana? L'herbassana és la hierbabuena. Hierbabuena en castellà i l'herbassana. Més coses. El ginebre és un dels arbustos més comuns nostres de la serra. Com? Sí, és el ginebre més comú nostre, però no és el ginebre comú, és del que es fa la ginebra de veritat, que sí que n'hi ha així al món. I seria fer una maceració dels gàlbuls, dels fruits, en alcohol hi tindríem ginebra, però aquest és més abundant. Li posem tres boletes i com és algo resinós, prou aromàtic, li dona un toc, també. Podem no posar-li-lo. Jo estic clavant així i al final vos dic que un dels millors herberos que mixen està fent només en el poliol i en timoner. I ni està el nombre en parells, ni hi ha gran varietat d'herbes. És anar provant. L'ideal és que aneu fent-se botelletes
provant i dient, pues vaig a fer-me uno de 7, uno de 11, ara li poso això, ara li poso allò altre. I anar provant. Sí, vale. Una altra herba interessant, la Maria Lluïsa. La Maria Lluïsa fa una oloreta molt intensa també a llima, pareguda a la Melissa. Sí, Maria Lluïsa, herba interessant. Fa molt bona olor. Vale, i ja van acabant. Tenim també l'Espit Blanc, el Cirerer de Pastor, Garguller, Bossona, Grataegus, Monogines. És, diguem, és l'Espino Albar, en castellà, Espit Blanc. És, diguem, l'arbre bord de les Ceroles. Les Ceroles, les coneixeu? Es gasta l'Espit Blanc amb el dalt d'una ramita de ceroler ja podrien tindre un altre arbre. L'Espit Blanc és relajant, sobretot es gasten les seues flors. Les flors, antes d'obrir, s'agarren per la matina i ses blanques, correcte. I va molt bé per la gent que té la tensió alta. Val? Li posem una rameta i així no tenim remordiments. Si tenim la tensió alta, podem fer un traguet de bé. Cuidado que punxa un poc, encara no millor alguna punxa, intentant llevar-les, però... Les cireres de pastor també es poden preparar macerades en el port i fer una altra diferència. Tapacul és el mateix. Tapacul. El escaramuz. Sí, el escaramujo és el... la rosa canina. Sí, correcte. Es fa mermelà i és una de les coses que més vitamina té. Va molt bé. Sí. L'orella de llebre, l'homis lignitis, no fa olor, però és una altra planta que s'ha gastat per els seus usos medicinals, com a mal de panxa, per als constipats, no fa olor, dona una floreta i li la posaré també. Va més suau, li la podem posar sense problemes dins. Li llevem un poc el tallet i au. N'hi ha que anar mirant perquè tampoc pot estar molt de herba. I si la fot. Després n'hi ha timons mascles, test de roca, jo coses, però fulla de llimera, la fulla de llimera també li va bé, li han posat Maria Lluïsa, li han posat Melissa, però bueno, si volem, li podem posar mitja fulleta de llimera. Després tenim el té de roca, que també li diuen així àrnica, no és l'àrnica que gasten en Teruel, per a fer crenes i com a contusions, però és la nostra àrnica. També es gasta per el mateix. Tenim per ahir l'alcohol circulant, es pot fer crema, en infusió, val? Li posem unes rametes. És suau, té un sabor suau, que podem posar bé. Clar. El que passa és que és de l'any passat i està un poc ja es desmunta. Es posa sec o...? Jo li poso bé, perquè no ha parlat de quan fer l'herbero. L'herbero es recomana, o la tradició diu de fer-lo, en la lluna menguant del mes de juny. Per a Sant Joan, per aquestes fetges. Què passa? Que n'hi ha herbes que no estan, i altres que se n'han passat, altres que estan al punt. Enguany és un any molt estrany, perquè no ha plogut res. Enguany han d'anar molt en cuidado per fer-lo, perquè les herbes, com no ha plogut, estan molt concentrades. Li podem posar també, si us agrada, el fenoll, un poquet de l'anís, de la matafeluga, que són els seus fruits que s'han gastat per a la cuina. Va bé per als gasos, per tant, un altre ús. Si li posem fenoll i tenim flato, no mos té que saber mal fer-se un traguet. També és de veres que n'hi ha gent que no li agrada el sabor de l'anís. Això va a gust del consumidor. Més coses.
l'estepera, on anem a buscar els clata-sans, ixen en l'estepera. Els fruits són comestibles. La flor, l'estepa o jara blanca, ¿vale? S'ha gastat també com a fregall. És un bon fregall per a fer la paella els diumenges, va molt bé. Perquè és un bon abrasiu. És també una planta que s'ha gastat per al seu contingut en mucílags per al mal de gola. I com té un sabor suau, no mos té que saber mal. Cap a dins. Després, l'espígol. L'espígol és una planta aromàtica depurativa, també s'ha dit per als mals espírits, si li posem dins, si n'hi ha per ahir alguna, algun espectre o alguna aixina, l'allunyarà. Com és que no? Sí, la vàndula latifòria, és un nom científic, sí. Però també li donen bon saboret, tu has d'anar provant. Però poquet. Jo crec que ho tenim. I ara ve quan es nota si tenim Parkinson o no. Això és meitat d'anís dolç i meitat d'anís sec. Tindrà uns 30 graus, més o menys. Si el volem més sec, li tirem anís sec. Si el volem més dolç, anís dolç. Això no ho compres? Ho comprem en eixam. És fàcil trobar-ho. És que... Si podeu comprar-ho a granel, millor, perquè si no se vos dispararà el preu. Això valdrà uns 4 euros, el litro. I una botella d'anís tenis val 11. No, en sales, 17 euros, 3 litros. Bé, és una cosa raonable. I ara s'ha de deixar macerar, que no li pegui la llum, en un puesto fresquet, el tapem bé, que veiem que no pilla color, com han parlat, n'hi ha plantes comodins, que van bé, timonet, una rameta més de poliol, anem bé com va i anem provant-lo. I quan ve a estar bo ja no queda. Un mes, 40 dies... Quan el herbero està bo, i de fet ho veu així, perquè és la veritat, és un xurro d'herbero. Tenia que haver filtrat fa molt temps. Està massa sentit de sabor, és un xurro. Té un an. Té un an. És una forma que vingueu al pròxim que estarà acabat. Però la veritat que no està bo, i ho reconec. No està bo. Està massa sentit de sabor, perquè quedarà més suave. L'herba l'has de posar recient collida, ha d'estar un poc seca... N'hi ha gent que tendeix a fer don sec perquè si no es pilla un color massa verdós. Això també va al gust del consumidor. Però si les seques també n'hi ha substàncies volàtils que les perd. És jugar. La melissa, de quan jo l'agarrava un rato, ara... No té res a veure. I fa una hora que l'agafa. Volies posar una bolera? Perquè no ho tinc, no ha plogut. Vaig anar dimarts, sí, és important, és important. Vaig anar dimarts a fer rabet de gat i cantueso i no n'hi ha. S'ha podrat de cantueso on tingui. No ha plogut i les plantes estan un xurro. I la majoria que veus són del meu jardí, perquè està fatal. Val, algun dubte de l'herbero? Anar provant. Ara aniran tots més ràpids. Perdona, el que no has convidat on hi ha... Com? El que he pres.
todo un poco. No, bé, pràcticament, no, però en dume. No, però en dume. Dume 27. No, no, però este no està bé. Està massa suau. No, està massa escarregat de ell. Està massa sentit de ara bé, més ràpidament, perquè ja no faré tanta explicacioneta, la salvieta. La salvieta és un herberon, entre cometes, fet només en sàlvia, la sàlvia mariola, que li posem la mescla d'anís dolç i sec, o podem rebaixar un poc en infusió de sàlvia i una cullera de mel. I és un licor més dolcet, més agradable, que va bé, com hem dit, mal de panxa, quan les dones tenim la regla, mal de cap... És una cosa diferent. És típica més de cosentaina... Sí, mitat d'anís dolç. Si voleu passar i veure-lo... Aguardent no, ja. Sempre anís. Si t'agrada anís, fas l'anís. Si no, pots gastar aguardent o l'alcohol. Alcohol de 96 que has gastat pel cafè licor, si el mescles en aigua i et vas traient les proporcions... Però l'alcohol de 96 alimentari, això on ve? Tot d'estrampis, és que estarà per marxar un poc. La farmàcia, però té que ser molt així. És ben per ahir. El gitam, com és licors típics valencians, el gitam és un herbero fet només en timó real, o sigui, una bomba. Típic de Castelló. Crec que no, crec que a part és sequet. És de veres que és tòxic. A mi no ho fa res, no? No, però... És que ja s'ha arribat tard, de veritat. Sí, sí. Ha parlat un poquet d'ell, que és fotosensibilitzant, és a dir, si et toca la pell i et pega el sol, et fa bambolls. I per via interna es gastava per voltar. Yes. A mi no em fa res, ni d'hivern ni sec, però si voleu passar-lo, el que passa és que preferís que no. El veu, o veu així o creieu, val? Si no, demà hi sereu en les notícies, tot a Castalla, intoxicar i el concert de licor. I ara ve el boi. L'absenta, que jo a l'herberet també li poso absenta, perquè com té efectes també així no em poso, li posem una ramita sense passar-se i li dona un toc. I com també va bé per als paràsits intestinals, una ramita d'absenta i va bé com a... De fet, ho gastaven els grans pintors, els artistes, si no... Estos llibres no haguem llegit, perquè ja segur que no tinc inspiració. M'ha hagut de basar un poquet. És broma. L'absenta se la posen? És ell? No, no. L'absenta és el donzell, l'ajenjo, Artemisia absenticum. Vosaltres pareu a pensar, quan una persona no va... Bé, vos ho diria Carles, però quan no va uno al dilluns a treballar, com es diu? Laboral. I els noms són autèntics. El diable. 85 graus. Absentament. 85 graus. També la tenim combinada amb cànnabis, amb marihuana, per potenciar els efectes al·lucinògens. La brometa té 70 graus, també. 70 graus en dues coses, en substàncies, que ajuda a volar. Sí, sí, l'absenta... L'absenta creix en el riu, el donzell creix. Prop de rius està. Sí, sí. En el coll està segur. Sí, sí, segur. No, és... Com vos he dit?
Artemisia Senticum. És el nom. Ara em pica tot, perquè no pare de tocar coses. Aneu en cuidadet en això. Yes. Era típica de Pego, absenta la loca. Sí. I en Pego n'hi ha molta gent que està... Té efecte, sí. Dóna Pego. En Pego està d'acord. En cuidadet. Yes. El cangüeso m'hagués agradat i vaig anar a la posta a buscar-lo i no el vaig trobar perquè no ha florit. El cangüeso és com un timonet que fa una carxofeta de color roig i creix en llocs molt secs, però clar, si són tan secs com en guany no la vaig trobar en flor. On el vas buscar? Vaig anar al Tea, a l'Hèrnia, i no estava. Jo crec que vam estar també en el de l'Àguila i Inés. Vaig anar a l'Altea, aposta per ella, i vaig agafar... Teniu, ahir n'hi ha tres classes d'herbes funcionant. Unes seques de l'any passat, les del dimarts que vaig pillar en Bèrnia, i les que estan tendres són de fa un rato de Mariola. Però no és trobar ni cantueso ni el rabo de gat. Haureu de vindre a la tradició. El cantueso és com un herberet, així en dolcet, suau. Es pren també un mesclaet, és cantueso mesclat en herber. Val? Més coses. El patxaran. Les endrines. Mireu, aquesta botella és de l'any passat. El que passa és que no tenim bona llum, però... El podeu provar, eh? Ara quan les absentes recomano que no. No ho proveu, perquè a més en un curs hi ha una persona era al·lèrgica i no ho sabia. I va picar. I ho va provar. I s'ho va veure com si fora aigua. El patxaran el podeu provar. Val? El patxaran són endrines que són... es fan d'un arbre que es diu Prunus espinosa, la prunera que punxa. Són unes prunetes, com un ciruelet, un arbustet pot fer-se més alt, però així que està al costat dels camins, dels marges, i es posa a macerar, que n'hi ha prou... I això ha sigut jo. Esta botella la vam fer la setmana passada en un curs paregut en Cosentaina, i estava completament transparent. I ja va pillant el coloret, que està més temps. Jo tinc un poc... Sí, és el mateix que està circulant, però de la setmana passada. S'ha de deixar més temps, eh? I després filtrar. Com es fa? Quin és el procediment? S'arrepleguen les endrines i dur un quilo d'endrines per 5 litres de mescla. Li podem posar... A mi m'agrada, el que esteu provant està tal qual, eh? Quilo d'endrines en 5 litres de mescla. Este no té canella. No té res més. Però n'hi ha gent que li posa una rameta de canella en rama, cabotetes de manzanilla, jo li dic manzanilla per camamirla, i granells de cafè. El que esteu provant està fet sol, a mi m'agrada així. No vol dir que n'hi hagi altres versions. El que vam fer la setmana passada en el curs té unes rametes de manzanilla. No passa res. Sí. També depèn de l'any i del puesto, perquè no és el mateix, no és el mateix pillar-les així que pillar-les en Aitana a 1.400 metres. Té que estar madur, té que estar blanet, que el proves i està un poc aspre, però té algo de dolçoleta. És que jo he sentit que allà amb el Pirineu més o menys, que hi ha que collir-les, que estarà que callen gelat o prellopes. Té que estar ben madur. Clar, així, si s'esperem a collir-les així, aquest gelé, que agarrem panses en compte d'endrines. Ara les desfetges, el que facin és que posen cireres. També està molt bé. Conservar coses en aiguardent, les cireres en aiguardent, ahí. M'havia quedat en el patxaran. Jo tinc un company que és basc i em diu que és com un embrió, que té que estar 9 mesos fent-se, però li passa el mateix que a mi l'herbero, que diu que hem d'anar provant. I quan ja el dones compte no em queda. Però ells diuen 9 mesos. Però sí, mitjans... Quan comença a pillar coloret,
ja es pot fer. Val? D'hora n'hi ha prou. Les endrines, si és un any bo, les podeu congelar. Perquè si no voleu fer 20 litres de patxaran, les podeu congelar. El que està circulant per ahí són endrines de l'any passat que vaig congelar i les vaig durar al curs. I així no les aguantem. Val? El vi de nous... Sí, sóc un enamorat de la Serra Mariola. De què? De patxaran? Sí, però n'hi ha, camejar. Camejar i punxar-se, com tot. La cova molt opina. N'hi ha, n'hi ha. Vi de nous. El vi de nous, clar, també vaig dur la setmana passar al curs i es veu que aquestes botelletes dels xinos no van bé, perquè evapora molt. Era vi de nous. Autòctono de Castalla, eh? Autòctono de Castalla. El puc ensenyar... Com el fa, vostè? Eh? Que com el fa, si ho vol molt dir. Molt senzill. Si jo pide... Bueno, el vi de nous sabeu que és de Castalla? No. Bueno, però el vi de nous és autòctono de Castalla. Podeu llegir això? On tinc el paper, això? És que us ha portat una botelleta de vi de nous, està que el promeu, és autòctona de Castalla. Resulta que van eixir dos articles en la informació en l'any el 10 d'abril de 1999 i el 25 de desembre de 1996, que diu que és autòctono de Castalla. Bueno, pues, jo vaig agarrar i este vi resulta que anava, el secret pràcticament anava de pares a fills, no un dia d'engú a d'engú. I entonces, a la xina de la informació, això, i així diu la fórmula, vaig agarrar i vaig fer un centenar de fotocòpies. I en les donacions de sang vaig començar a donar-lo a qui li interessava. I se'n van emportar, pues, totes. I avui en Castalla, antes no se'n feia, només anava de pares a fills, perquè era la costum. Anem a cal el tio fulano, que té un vinet, i anàvem tot el dia, que ell posava una ametlles, i tots a menjar ametlles i vi de nous. I aquell no ho dia ningú, pa que no li picaren. I entonces resulta que així d'estó vaig fer les fotocòpies i el secret es va acabar. Perquè avui en Castalla es faran, si no se'n fan un centenar de persones que fan vi de nous, i hasta inclús esta setmana me l'han demanat, perquè resulta que això es fa el dia 24 de juny, és per quan es posen les anaus en vi. I el dia, i està un mes de maceració. Després es cola ben colat, i se li posa l'alcohol, i se li posen anaus boscana i tot, i entonces és quan al mes, la costum és veure-lo a Nadal, però al mes ja es pot veure, eh? I així, us ha portat una botelleta, perquè el proveu. Bueno, pues... Sí, seria molt fallegit. El tio també creu. Aquí, tira-te. Mireu. Però és que dono el cas curiós de que coneixeu a don Paco Vázquez de Tibi, el que estava a l'Institut Nacional de Previsió. Bueno, pues este señor té la filla que és doctora de nutrició i va estar en ma casa el dia de l'ofrenda i jo li explico tot això del vi de nous i em diu, això vaig a dir-ho jo en Ràdio Nacional. Com que va agarrar i ho va dir en Ràdio Nacional. Per cert, que va dir que era autòctono de Castalla i uno de Ibi li va dir, m'abuela també em feia. Bueno, el paper este està, podeu mirar-lo i llegir-lo, voleu, de que és autòctono de Castalla. I en un llibre de nutrició
també el tinc, el que passa és que estic tan despistat que me s'ha quedat el llibre en casa. I allí també diu que el vi de Naus és nutrició de totes les menjars de la província de Can i Begudes i diu que és autòctono de Castalla, el vi de Naus. Quines que ja ho sabeu. Tenim una cosa, per més, i vaig anar a... És que estàs curiós, perquè vaig anar... Sabeu que van fer importants els donants de sang i de 5 persones que estaven invitades pel centre de transfusió, uno va ser jo. I quan vaig anar allí a informació, que allà estava Xina, vaig anar a la plana major de la informació i dic, escolta, això vull que m'ho aclarisquen, el paper este. I entonces li vaig dir, em va dir, parla en Carmen Lizán i ella li ho aclarirà, una periodista, de les que estan allí. Entonces Carmen Lizán vaig anar i li vaig dir, escolta, mira els toques, aclarisca'm per saber d'on així els toques. I donant la casualitat que feia un any que el periodista que va posar això ja no estava, va morir. Així és que no ha pogut aclarir mai d'on així això, però és que està a diversos puestos. I també té una cosa que resulta que coneixeu a Felip, el que està en Peixman, Felip, este xicot, resulta que sabeu que és francès. I em va dir, Salvador, en França, en la zona de que dic jo, es fa, que és així a l'entrada de França, es fa el vi de Naus. I entonces resulta que des de Castalla anaven a França, a Veremar, i anaven a aquesta zona, que fa allí també el vi de Naus. O el van, portar amb altres allí, o allí el van portar. Jo crec que serà. Tapador. Bueno, però és el vi de Naus, eh? És autòctona. Bueno, si ja teniu el paper base, podeu llegir-lo, podeu fer les fotocòpies, podeu fer el que vulgueu, però el vi de Naus, i aquesta senyora que va parlar en el Ràdio Nacional i va dir que era autòctona de Castalla, resulta que uns dies després em diu, Salvador, ¿qué lío hemos armado en España? Y digo, ¿cómo? ¿Qué ha pasado? Y digo, que me están pidiendo la fórmula de toda España. Yo sí me lo veo, pero de toda España están demandando la fórmula y el vi de Naus. Y ahí está posada, ya lo dije, en Castalla, hoy se enfan y tinta de tierra. Bueno, pues jo us contaré com el faig jo, però com us he dit antes, la millor forma, però 40 nous verdes pillades la nit de Sant Joan. Un tallet, macerades en 5 litres de vi tinto, qualsevol, no fa falta que sigui un gran vi, i ho tenim un mes macerant, si pot ser en vidre o ser inoxidable, millor que en plàstic. Val? En cristal, jo faig en botella de cristal. No, però un tallet. No, jo les partix, jo les partix. Una marquesa, o sencer, hi ha gent que el fa sencer. Un mes ho filtrem, li posem el famós alcohol de 96, ho deixem també que reposi un poc, i un quilo de sucre. Alcohol de vi, eh? No s'enganyen, alcohol de vi. Van a la farmàcia i demanen alcohol de vi. Perquè si es posen alcohol de xeremadera i coses d'aquestes, això és perjudicial. Però alcohol de vi, eh? Ojo. Que no el farmacèutic ja el tenen preparat, eh? No m'assusteu que facis del poc. Que n'hi ha gent de tot. Val, i... Jo em compro de vi de l'alcohol. Em compro de l'alcohol. Eh? De l'alcohol. L'alcohol, en qualsevol farmàcia, per de demanar alcohol de vi, eh? Alcohol per fer això, eh? Que no es dona alcohol de l'altre, que és perjudicial, eh? I ahí està la... I es posa... Bueno, jo tinc una fórmula, perquè és que, claro, perquè és que, claro, igual que tot, si vols més fort, més alcohol. Si vols més dolç, més sucre. Entonces jo tinc una mitja que són 8 litres de vi en una garrafa de 10 litres, de 10 litres d'aigua, 8 litres de vi. I li poses a Naus. Quan li poses a Naus es queda un mes de maceració. Al mes, això es posa el dia 24 de juny, és la tradició. Perquè sabeu que la tradició espanyola sempre ha sigut
a Sant Joan Bacores, a Sant Pere, no sé cuántos, y es Sant Juan el Xenit. Y entonces el Xenit es posa en meseración. Un mes, al mes de escola, ben colat. Y entonces le posa un litro, yo le posa un litro de alcohol, un kilo de sucre. Es muy fácil de recordar, ¿eh? Y le posa una nou moscana y una de vainilla. Y entonces eso es deja un altre mes en meseración. Y al mes ya es pot veure. Pero lo tradicional era a Nadal. A Nadal era cuando se podía beber todo eso, cuando es de día. Esa era la costumbre que había en Castalla de moltíssim. ¿Cuántos litros de vino? ¿Cuánta la temperatura que tiene que tener? ¿Cuánta naus? Ah, sí, sí, sí. Venga, que para. A naus em pose 30 naus. Yo pose 30 naus. Si aquella esa mida es 8 litros de vino, un kilo de sucre, un litro de alcohol, una barra de vainilla y una nou moscana, y entonces es de esa meseración también. Y allí, en Nadal, a veure, pero hoy en Castalla se fan quizás más de, si no estem en les 100 personas, porque yo lo he donado a los y hasta incluso, después de ir, se va contra la dona, diu, Salvador, me has donat la fórmula, que lo hago en femenino. Y se fa molt. Pero la base es esa, ¿eh? La base es esa. Yo, les anaus, les partís totes y los faig a trossets, y entonces pilla més sabor. El sabor de la amargor de la nau. Y lo otro, entonces se ve el vi de nau. Si alguna persona vol, que li ho expliqui. Me queden molts per parlar, però os conte un només, que perquè jo l'havia dut també, i un company l'ha dut. El licor de Llima, el limoncello. Es veu que el nostre amic compra les botelles més bones que les meues. Porque los nuevos van a cursos y o no tapen bé o algo, porque era lo mateix. Yo conté con el fachío y si tú estás un poco diferente, lo contestas, ¿vale? Volia dir-los una cosa, es infusiones de herbes bollides, siempre es deu de fer l'aigua bollint y entonces posar la herba, cuando bulga l'aigua, no antes, es quan ix més bona, ¿eh? Bueno, pues ya estaría. El podeu fer en llima o en taronja, igual. Alcohol, yo basta, alcohol de 96, los datos de ahí, alcohol de 96, y gasta 400 mililitros de alcohol, que posa en un pot, la pell de 5 llimes pedales, y lo deixa macerant un parell de días, que pille el color. Lleven la escorza de llima y hace un almíbar antes. Agua, 600 mililitros de agua en 400 de sucre. Un buic y facho como un jarabe. Un mes que lo deixo macerar y debía estar bueno porque no me queda bueno. Licor de llima, no es típico nostre, pero la llima sí que es una cosa de valencianos. Tinc molts més licors. Llima vols dir llimó, que diem así. ¿No? Sí. Dito. Es dito. De la pell grossa. Veges i on està paon. No, 400 mililitres. Menys alcohol que aigua. Sí, això no sé bé. Sí. Sí, jo no veig res. Jo estic una cosa força. 600. Millor. És que no veia res. Parlava... Se definixe de tot el que ha aparegut ahir, així, breument. Això són efectes ja de l'absenta. Jo no l'havia fet estrany, jo no l'havia pogut. No, no, el de mores, que ha eixit ahir. S'ha calfat. Ja. No passa res, ho vaig explicar. El meu correu, vos el dic, i així, si algú vol preguntar alguna cosa, enviar-me una foto de qualsevol planta,
i fer-me qualsevol pregunta que no queda clar com fer alguna cosa, m'escriviu. Jo crec que estava ahí, però ja no va... No està. És antonio.venda. Antonio.venda. Antonio.venda@ua.es. UA, Universitat de la Cala. Val, que no vos sabía mal, porque yo aprendo también de vosotros. Envío cosetes, yo... Vale. ¿De qué será lo direccionado? Y Licors podría estar... De hecho, tengo un curso de Licors que son 3 días. Podría estar así. ¿El de Mora? Sí. Vale. El de Mora, igual que hemos dicho el compañero, de cero en Aguardent, pues los Mores más serán en Aguardent. Mora. ¿De Morera o de Albacete? De Albacete. Quan és l'hora de les mores, pues ara maceran les mores en el aguardent, jugant també en el sucre i l'aigua que vulguis. Si ho tritures, aconseguixes que encastiga més moraet. I de memòria no ho sé molt. T'enviaré un correu. Sí. Això donaria pa molt. En una horeta la meva intenció eren diverses. Una, que s'animeu a provar. Perquè fent aquestes coses estem ajudant a recuperar el nostre patrimoni sociocultural. Perquè està canviant tot i aquestes coses, el dia que les persones majors moriguen, se n'aniran vosaltres. Estic pensant, si no t'importara, igual me les podries passar i en la web del Centre Cultural les podríem penjar. Sí. O en el Facebook, sí, i que estiguin a l'abast de qui vulgui veure-les. Tinc un fullet que són 2 fullets. Ah, però això... I estan les dades. Sí, si mos ho passares, ho podríem fer, si no t'importara, i... Tu passes el... I així anar ja no teniu que estar apuntant, entreu allà i les tenim allà. Vale? És el fullet que tens ahí? Sí, clar, n'hi ha molt per parlar. És la centaura. Centaurium caldrifolium. És una planta que es gastava, o es pot gastar, per obrir l'apetit d'aquesta gent que no té fam. Però l'adult, perquè també es gasta per millorar el vi. És una planta amb molts tanins, és un poc amarga, però una rameta dins d'una botella de vi el millora. Sí, és amargueta. En valencià com diríem? Nosaltres li diem centaure. Però centaures no són tan dels altres. També, però era el que diem dels noms populars. Es pareix més, el nom científic és Centaurium quadrifolium. Centaurium quadrifolium. Nosaltres sempre li hem dit centaurium. Una rameta, ha vist una botella de vi? Una pregunta, és que m'ha fet la curiositat, el que has dit dels tanins, que millora el vi, això no fa que suposi que és el que farà que el vi no s'amargui. Pot ser que les anous facin el mateix efecte en el vi d'anous? Perquè són molt tanínic. És per això? Sí. I milloren el vi. De fet, el vi, ja ho ha dit abans, qualsevol vi que agarres, al final queda un sentiment de sabor. Els catalans fan... Com es diu? Se m'oblida sempre. Garnatxa. Ratafia. És la base, és un vi de nous que li posen plantes medicinals. L'alcohol el gasten per extraure els principis actius i entren millor plantes que són amargues, que tenen mal sabor, si ho ajudem un poquet en alcohol entren millor que en infusió. I per la meva part, jo no tinc res més a dir. Una pregunta. Quan convé millor pillar les plantes? Quan estan florides o antes o després? Per a mi després. Després de florides? Sí. Perquè mentre estan creixent estan molt verdes. Igual dit antes que ho fan verdós. I quan ve de caiguda la planta ja concentra els principis actius i no està fent esforç en aguantar o en traure la flor.
millor de caigudeta. I hem d'educar a la gent de que les plantes es tenen que tallar i no arrencar. És molt important. Arrencar es perd la planta, però hi ha que retallar-la i entonces ella sobreviu. Es torna a reproduir i cada volta n'hi ha més. Tenim un comentari molt acceptat. Perquè és que molta gent va a la serra a collir el que li deia pebrella i caga les mates i les arranca. I no, hi ha que retallar-les perquè aquesta pebrella torni a remar una altra volta i sempre n'hi hagi. Hi ha que retallar. Correcte. Ensenyar a la gent, educar a la gent que hi ha que retallar-ho. És molt important. Per allà dalt, també. Jo volia fer-te una pregunta, no sé si coneix. Jo una volta vaig coincidir a la muntanya, portant de l'agua, en una dona d'estil de Castellà, i em va parlar de vareta o rameta platejada. No coneix el paper? Jo conec la vareta daurada. Com? Que lluita. Coneix la vareta daurada. La vareta daurada. La lluita que és no sé. I em va dir una maleta, sí que diràs que té, és un verd així, una, no és un verd intens, és un verd un poc... com pelludet. Sí, com a platejat, però és molt finiu, la vareta, la planteta, és molt poqueta cosa, i que n'hi ha molt poquíues, i em va dir el lloc, jo després em tenta buscar i em sap, però no sé. Nosaltres li diem canyita i en la vergera també se'n posa, i estos dies es veu per la floreta. La herba baixa molt la tensió, és una de les coses que més... Jo bevia molta herba i va tenir una baixada de tensió i després ja me se va estabilitzar perquè després ja no em feia herba. Però si hi ha un cas molt curiós, diu, és un pare d'este senyor. Un pare d'este senyor era donant de sang i em diu un dia, Salvador, ja no podré donar més sang perquè tinc la tensió altíssima. I li dic jo, per què no es fas un poc de manzanilla? I diu, però Salvador, si em vec un poal cada volta. I això ho ha posat en un llibre de la província d'Alacant, les dones de sang, ton pare està allí, no sé si no t'ho he dit jo perquè no m'ho he dit mai, però ton pare està en el llibre, la anècdota està posada en el llibre. Si me'n faig que volta un poal, i no hi ha manera, què passava? Teniu alguna pregunta més? Jo volia preguntar-te per l'àrnica. L'àrnica jo conec que és tòxica i així n'hi ha molta diferència. Però no parlem de la mateixa. No sé, jo he dit que és tòxica i així. Bueno, hi ha sis dios que l'utilitzen. Perquè no és la mateixa espècie. L'àrnica que parles tu, que és perillosa, creix en alta muntanya. En Terol, en els Pirineus... Una por groga. I té la flor groga i és pesat. Està la gent de la roca, que és diferent. Exacte, no és la mateixa. Per ahir han d'anar amb cuidar amb els noms populars, perquè no parlen de lo mateix. Del... Ah, val, perdó. La centaura ha dicho que era para mejorar el vino. ¿Qué es? La centaura, sí, para mejorar el vino. Te pones un poco... Una ramita en una botella, sí. No mucho tampoco. Nosotros lo mejoramos con... Timón normal y correa. Dir Roiner, un maratet. Una gaveta. Ja. No, el herdero este que has dit de Timó Real només, jo així l'ha vist també. I de fet, preguntant, li vaig preguntar a un home major que hi ha falta, del tio Julio Carbonero, i em va dir que ese se'n feia, però que sempre, però que dius tu dels antídots, és per veure si és de veres, se li havia de posar ruda.
ruda. Per contrarrestar, el, perquè la ruda també és verinosa, però contrarrestava el verí del timó real. Els dos són valentes. Sí, o sigui, jo, però, jo no la fem per si acas, ese, però jo sí, per exemple, en Camabuela havia vist botelles d'herbero en la rama de timó real només. O sigui, però sense... tampoc es faria en gran. No, no. És com l'absenta, l'absenta també és molt... No, però era, la meva pregunta era més que res, però de la ruda i el timó real, ja. Això és cert que s'anulen? Sí. És com el que jo he contat de Pallica. Ja. Perquè la ruda és supertòxica, també. La ruda també fa com el timó real. Sí, que, és amenorreica, que també, fa... sí. Però, i abortiva i de tot, però... Són molt paregudes. Sí. Sí. Tenia gent que si no té timó real gasta ruda. Però no, per a què s'utilitzava o s'utilitzava l'oli de ruda? Jo crec que també va mal, bé mal l'esquena, mal, pels músculs... Parlava que si l'oli de ruda, per no sé què, que el ramo de gafes... Com també es fa això, que la pell té la... Té, es diu rubefaciente. Això t'activa la circulació, entonces tots els problemes musculars, de, si va més sang ahí... Suposo que és per això. Sí, també. El mantrubi és una de les plantes medicinals per excel·lència, també. És amarga. Per l'herbero es gasta, però també és... has d'anar amb cuidado perquè és molt amarga. Com? Usos aixina tradicional, s'ha gastat la floreta per escandins d'oli. Un candil d'oli, tu posaves la floreta al revés, mullaeta en oli i encenies i era el que servia, diguem, de metge. Va molt bé també via interna, depuratiu, constipat, mal de panxa... També has sentit que es fa oli de manrubi. El problema és el sabor, que és amarg. La majoria de plantes de sabor roïn són bones, la brasera, la centaura... La sàlvia també és amarga i és molt bona. Les carxoferes, les penques, són molt bones. Per la gent que té problemes de sucre, del fetge, van molt bé, però tenen un mal sabor. Tenen un mal sabor. Tenen mal sabor. Forma de consumir-les, vida nous, no sé molt més. Pots xerrar de la Hidra de Sant Joan? L'hipèric també és una de les nostres plantes per excel·lència, que es cull la nit de Sant Joan, es posa a macerar en oli per a contusions, cremades, picades de mosquit, ferides... Ara té també els seus problemes. Va bé per gent que té alguna cosa de problemes mentals, estrès, ansietat... Però si estàs prenent medicació és incompatible i les dones que preneu anticonceptius, si ho veieu, posen no consumir hipèrico perquè li lleva l'efecte i poc més. Algo més? Esperen a passar un moment.